Vinaròs, el Baix Maestrat va celebrar a nit un particular homenatge al llagostí. Més de 300 quilos d'este crustaci es van cuinar i servir al carrer per a donar a conèixer entre els turistes el rei de la gastronomia de les comarques del nord de Castelló. De seguida anem a Vinaròs, però vull recordar-los que després dels esports tornarem en directe per actualitzar la informació d'este episodi de calor extrema que estem vivint a la Comunitat Valenciana. De la llotja a la cassola, on els restauradors es cuinen de la forma més senzilla. Aigua en sal i quan es comença a bullir l'aigua se tira el llangostí. Quan tu veus que el llangostí ja sura per amunt, entonces és que el llangostí ja està fet. I d'ací a la taula, un plat al centre ben carregat de llagostins i per servir-se'n al gust de cada un. Venga, va por otro. Les forquetes sobren. Excelente. Nos ponemos las botas hasta la brasa, nos los papeamos. Més de 300 quilos de llagostins que per una nit en família o amb amics es pot degustar a un bon preu. Es muy caro y aprovechamos el día de hoy. Lo que es un kilo de llagostins hay que pagar 85 euros per cada 6 persones. Podeu veure que estan totes les taules a tope. És un dels millors llagostins que es pesquen a tot Espanya. El fons marí de Vinaròs és més fang que arena i això li dona una textura especial. Normal que vinguin de tot arreu per a provar-lo. Es especial, es mucho más rico. Un aperitiu que pareix que ha vellit molt. Ve moltíssima gent, és un referent. 2.000 persones en una festa que el municipi celebra des dels anys 60. Una oportunitat perquè els visitants comproven per què el llagostí és el millor ambaixador de Vinaròs.